è d'un llibre entre adolescents i auta entara mainadera e que porta per títol Aprene lenguatge sense paper e sense creion. Aquesta era a proposta que n'era a sua autora, Aprene en tot jugar. Carmen López i mestra especialista en audició i llenguatge. E des de 8 anys que treballa en l'Escola Garuna de Viella e ven de publicar el son primer llibre, Aprene lenguatge sense paper ni creion. El confinament la portà a idear nous jocs en desvetllar l'interès de la mainadera e potenciar i millorar la comunicació oral. L'objectiu assolir en tot jugar és bases en el correcte acqueriment de la lectoescritura. Jo ja irina tant a mestres com a famílies. Jo volia que cada carrer que sigués no són que les escoles, sinó que també sigués ensenyat a les famílies. Ell com aprene, com ensenyar a la nostra mainadera a través del joc. En els darrers anys ha començat a parlar-se del que se diu ABJ. El ABJ és l'aprendizaje basado en el juego. I a moda, digui a tal moda perquè jo he molts anys que l'he servir. Que qualsevol concepte se pot treballar a través d'un joc. Els jocs que primer compartit en un blog i després penjau en Instagram han desvetllat 3 anys d'empús l'interès d'una editorial especialitzada en llibres didàctics. En castellà, però a través del codi QR se poden descarregar els continguts en aranès i els continguts que s'anaran actualitzant. El que jo digui, un llibre viu, perquè QR, a part de tots els jocs amb carpetes de cada capítol, n'auets i a part que met d'auti materials. En aquesta, tot el que jo veuen, et vau pujant. Tu sem que sigui que han a veure amb el llibre. A través de jocs tradicionals, adaptats o inventats en els que aprofiten materials reciclats i senzills, Carmen aporta infinitat d'idees talies i cundes de jugada amb els mainatges i mainades, que l'eu sense gaire esforç aprenen vocabulari, els colors, les formes o la motricitat fina, indispensable en tant d'empús escriu correctament. El son cap no reposa bric i ja pensa en d'auti projectes. A jo el que m'agradaria és que joc en aranès, perquè llibres n'hi ha. Més jocs són que n'hi ha un. Jo crec que manquen jocs en aranès, jocs de paraules, jocs de cartes, jocs en el que són en aranès. El llibre se pot comprar online i ben l'eu se traparà també en les llibreries.